Benvinguts al primer torneig online de la Federació Catalana de Ball Esportiu. Balla a casa. Un nou format de competició adaptat als nous temps, on esportistes d'arreu de Catalunya competiran des de casa. Al Ball a casa d'avui podrem veure el segon hit de sincro en llatí. Sara Orriols ens recorda els dorsals d'aquesta competició. Avui amb els dorsals tenim el número 10, l'Arnau Serra Martín del Club de Ball Esportiu Aprenem, el número 20, la Paula Bernedes Maeso del Club de Ball Esportiu Aprenem, dorsal 21, Alma Ferrer Martín del Club de Ball Esportiu Mordans, dorsal 22, Ariadna Rodríguez López del Club de Ball Esportiu Mordans, dorsal 23, Clàudia York Gil del Club de Ball Esportiu Mordans, 24, Héctor Valiente Serrano del Club de Ball Esportiu Mordans, 25, Júlia Castillo Montuberria del Club de Ball Esportiu Mordans, 26, Leire López Varo del Club de Ball Esportiu Mordans, 27, Sara Cornellà González del Club de Ball Esportiu Mordans i 28, Mireia Jerez López del Club de Ball Esportiu Guapatxa Diversi. I ara sí, comencem amb la competició. Però abans presentarem el jurat d'avui. Emi Martínez, Josep Maria Moreno, José María Quintero i com a director de competició, Miquel Alonso.
Ara donarem un petit descans al nostre jurat mentre escoltem les preguntes de Sara Orriols. A continuació, la Clara Plaza, l'entrenadora del Club de Ball Esportiu FitBall, ens respondrà a la pregunta de per què creu que costa tant el desenvolupament del wheelchair a Catalunya. La veritat és que és una molt bona pregunta. Des del meu punt de vista, principalment per al desconeixement d'aquest esport, ja que, per la meva experiència, quan sortim fora de l'entorn federatiu de ball, ens adonem de la sorpresa total del desconeixement d'aquesta modalitat de ball, que a més agrada moltíssim. Penso que una divulgació d'aquesta modalitat seria realment necessària perquè més esportistes i ballarins s'animaran a practicar-la. Perquè, de fet, altres esports com tenis, bàsquet i molt més, que sí que són coneguts, són practicats per molts més esportistes. Esperem i desitgem que en un futur que no sigui molt llunyà tinguem molts esportistes practicant aquesta modalitat. Moltes gràcies. Si pudiera bajar de una estrella del cielo, lo haría sin pensar.
I fins aquí el segon hit de Sincro Llatí. Ara despedim el nostre jurat, Emi Martínez, Josep Maria Moreno, José María Quintero i el director de competició Miquel Alonso. I mentre esperem els resultats, Sara Orriols ens descobrirà què és el wheelchair. Hola, avui tenim l'oportunitat de parlar amb l'Àngel Miralles i la Lluïsa Huidobro. Són actualment 2 ballarins federats de wheelchair a Catalunya. Per aquells qui no ho sàpiguen, existeixen 2 modalitats, una combi, en la qual hi ha un esportista que és usuari de cadira de roda i un altre que no, i una altra modalitat en la qual tots 2 esportistes són usuaris de la cadira de rodes. En aquest cas, tant Lluïsa com Àngel han participat en les 2 modalitats i avui els volem fer 3 preguntas. Hola Ángel y Luisa, vosotros también. La primera pregunta és per conèixer els beneficis que us han portat a vosaltres aquest esport. La segona pregunta, com viviu un dia a la competició? I per finalitzar, què diríeu a aquells que estan indecisos o que simplement encara no contemplen el ball com una opció? Beneficio que nos aporta el baile, emocionales, físico, puesto que tenemos que estar ágil. Bailar en silla de ruedas requiere estar ágil, y para poder estar ágil, esa pequeña dieta, hacer bastante ejercicio para poderte mover, los días que vas a entrenar, y muchos beneficios más. Y emocionales, puesto que es una cosa que me gusta, o nos gusta a los dos, encontrarnos ágiles. Cada vez que vas a entrenar o vas a bailar, tu mente está totalmente despejada. Considero que el baile es un deporte muy completo y es muy, muy bonito. En cuanto a los días de competición, supongo que los vivimos como el resto de bailarines, con esa mezcla mezcla de nervios, de alegría a la vez, pero sobre todo también de nervios. Alegría, pues porque es una especie de día festivo en el que te vas a encontrar con muchos otros bailarines, ¿de acuerdo? Y nervios, pues los nervios de un nuevo reto, hoy me va a salir bien, hoy me voy a equivocar, hoy tengo que hacerlo especialmente bien. Siempre es un reto. ¿Cómo empiezas el día? Pues nosotros empezamos el día sobre todo con el tema del material, ¿de acuerdo? Es importantísimo saber que llevas todo el material, la ropa de baile evidentemente, lo que es cuestión de maquillaje, que yo si puedo, prefiero llevarlo ya puesto desde casa que no maquillarme allí. Y sí que para nosotros es primordial, muy primordial, que las sillas de ruedas estén a punto, son nuestros pies a fin de cuentas. Las ruedas tienen que estar hinchadas, tienen que estar bien los radios, etc. Una vez que tienes esto, pues bueno, plantarte en el pabellón, con los nervios que decimos de eso, de que es como una especie de, venga, como una excursión, un nuevo pabellón, a veces una nueva ciudad a la que llegamos, y bueno, a plasmarnos en hacerlo bien, aprovechar para ver a otros bailarines bailar, que se aprende mucho también de esto, y ese es nuestro día de competición. Luego, para terminar, en cuanto a la gente indecisa, que se plantea si realmente podría hacer o no baile, ¿de acuerdo? Yo me iría a parar incluso a los beneficios. El baile aporta muchísimos beneficios, tanto beneficios físicos, como ha dicho antes Ángel, beneficios mentales, te proporciona alegría, te proporciona conocer a mucha gente, a más gente. Realmente yo mucho de lo que veo en el mundo del baile es que no solamente son bailarines, yo veo que es como una especie de familia, de segunda familia, sí. ¿Bien? Y entonces pienso que te aporta eso, te aporta alegría, te aporta dinamismo también, conocer a gente, y para finalizar es que yo lo que diría es que el que aún no lo tenga claro o que tenga dudas, sencillamente que pruebe,
que pruebe. Por probar no va a perder nada. Y una vez probado, pues ya determinará si realmente o no es su deporte. Pero sigo pensando que es un deporte muy amplio. Yo recomendaría a las personas que van en silla de ruedas o tienen una discapacidad que lo probaran. El baile en sí te va a requerir que tu mente se va a despejar. El baile en sí te va a requerir el conocer personas, el conocer sitios, ciudades. Te va a encantar. Yo recomendaría, por supuestamente, a personas como nosotros que tengan una discapacidad, que baile, que el mundo le va a cambiar. Es un deporte muy completo y a nosotros nos ha ayudado. Nos ha ayudado. Moltíssimes gràcies a tots dos per l'estona que ens heu dedicat. Doncs amb aquesta magnífica rumba finalitzem la competició de sincro llatí. A continuació els oferim el rànquing provisional i definitiu. I els guanyadors globals de la categoria solo llatí juvenil samba són en primera posició la Leire López amb 180 punts, l'Ariadna Rodríguez en segona posició amb 179 punts, la Júlia Castillo en tercera posició amb 178 punts i en quarta posició la Sara Cornellà amb 175 punts. I seguim amb el resultat final de la categoria juvenil cha-cha-cha solo. Primera posició trobem a la Leire López amb 174 punts, segona posició Paula Barnedas amb 172 punts, tercera posició Sara Cornellà amb 167 punts, quarta posició Ariadna Rodríguez, cinquena posició Júlia Castillo i sexta posició Arnau Serra. I el resultat final global de la categoria solo juvenil Jaif llatí és el següent. Leire López, primera posició amb 179 punts, Ariadna Rodríguez en segona posició amb 177 punts, tercera posició per la Sara Cornellà amb 171 punts, quarta posició Júlia Castillo, cinquena posició Alma Ferrer i sexta posició Clàudia Llort. Els recordem que a partir d'aquest moment s'inicia la votació popular a les xarxes socials de la Federació Catalana de Ball Esportiu. Desitgem que hagin gaudit de la competició i ens despedim fins la propera entrega.